Més de 3.000 milions de persones depenen dels oceans com a font primària de proteïna. Entre el 1901 i el 2010, el nivell dels mars ha augmentat 19 centímetres de mitjana. El 38% que es pesca a la costa barcelonina són deixalles. La pesca marina i l'aqüicultura ocupen directament o indirectament entre el 10 i el 12% de la població mundial. Els oceans i els mars tenen un enorme potencial per alimentar els quasi 10.000 milions de persones que poblaran la Terra al 2050. Per a la preservació del funcionament natural de l'ecosistema marí, els seus recursos i la reducció de la sobreexplotació pesquera, és fonamental una gestió prudent que respecti el medi i els treballadors i treballadores que ho fan possible. Donar més accés a les comunitats pesqueres, als recursos i a les preses de decisió és compartir la riquesa del mar de manera més equitativa, reduir la migració urbana i preservar la vitalitat marítima. La pesca tradicional respecta l'ecosistema, aporta aliments de qualitat i saludables i suposa el manteniment de llocs de treball dignes. Què puc fer? Consumir espècies marines autòctones i de pescadors i pescadores locals. Respectar les platges i evitar que els residus vagin a la mar. La principal fita sindical és facilitar l'accés dels pescadors i pescadores artesanals als recursos marins i als mercats, tot prevenint i reduint significativament la contaminació marina.